Jo volia explicar que aquest projecte va començar d'una manera sense haver-ho previst, és a dir, no es va idear un projecte i després es va desenvolupar. Tot va venir de que, arrel d'un viatge a Argentina, vaig fer una sèrie de fotografies i aquestes fotografies, ells hi eren, jo també, i al tornar del viatge, en lloc de donar-los un CD amb les fotos, em vaig autoeditar un llibre amb l'ordinador, és molt senzill, amb un programa baixat d'internet, col·locaves les fotos, les reendreçaves, ho enviaves i al cap de 3 dies t'arribava el llibre. I tal qual li vaig explicar que aquest procés havia estat així, molt senzill, i al cap d'uns mesos ell va tornar a Argentina, suposo que deurien tornar a veure el llibre, i em van enviar un missatge que hi havia una foto. Una foto que sortia amb tu i jo, que està en el llibre aquest primer. I de l'intercanvi dels missatges d'aquella nit, com que li vaig dir que havia sigut molt senzill i això, diu, va, doncs per què no en fem una altra? I jo li vaig dir, doncs per què no ho fem amb les teves de fotos i no amb les meves? Perquè ja n'havia rebut unes quantes seves i em creava molt atenció la seva mirada i el seu punt de vista, no? Clar, les havia fet ell. I vam fer una primera maqueta amb l'ordinador, però sortia un quadrat groc tota l'estona, que volia dir no té prou resolució. Llavors vam haver de buscar una altra manera. I aquesta altra manera era imprimint les fotos. I a l'imprimir les fotos, jo apuntava el peu, el títol que ell m'havia enviat junt amb la foto, que n'hi havia moltes. Renombraves. Clar, moltes ja venien sense títol. Llavors era el moment d'anar afegint els peus de foto. I això ho hem fet un cop la setmana, aproximadament, durant aquest últim any. Però esclar, com que havíem de fer un llibre, no només era triar les fotos, era com serien les pàgines. Llavors vam decidir que com que les fotos eren petites per la seva poca resolució, les pàgines també ho serien. Més que res per no sobrecarregar d'informació cada pàgina. I llavors ens va ocórrer això d'anar posant-les de dues en dues i clar, ens donava molt de joc. L'únic que, clar, com que no teníem les dates de totes, teníem dates d'unes quantes només. Per tant, no podíem fer una crònica o un diari. Per això incidíem en que les fotos s'ajuntessin per criteris estètics, narratius o documentals, no? Sí, sí, sí. La veritat és que em riu molt, fent-ho. Mai res, no, però, i clar, posa un tio al peu a cada una per fer una mica la identificació, a vegades la ironia, no? Mm. I després he tingut la santa paciència de demanar permís a cada un dels fotografiats, o pràcticament, al papa no, però... Al papa no li ha demanat permís, no? Però pràcticament tothom, no? Però, sí. Perquè la seva foto sortís, no? Això ha sigut una feina de... Bueno, no ha sigut tan... Bueno. La veritat és que tothom ha respost positivament i ens han donat sí, perquè si no algú et podria demandar, m'imagino, no? L'Arnar, per exemple. Estaria bé perquè faríem una veu, unes ventes, aleshores, si fa una demanda. Sí, sí. La foto aquella. Però moltes de les fotos expliquen més coses que si les haguessis descrit, no?, en paraula. Segur, segur. Que de vegades diuen més que 1.000 pàgines escrites, no? Home, penso que la fotografia, quan descobreixes totes les possibilitats que té o les possibilitats que pugui donar un mòbil, penso que després mires el món d'una altra manera, no? No sé si tu ho veus així, però que a través del visor es veuen més coses, jo d'això n'estic convençuda. Ha estat molt bonic perquè tant la Diana com els seus fills ens han fet arribar fotos que el seu marit o el seu pare els hi ha enviat, no? És a dir, que ells s'han involucrat també en el projecte portant fotos. I nosaltres quan més en teníem millor, perquè així ens donava més joc per anar-les combinant. Clar. Per tant... Quantes t'han quedat per publicar? Mira, n'hem rebut gairebé 1.000
I n'hem publicat, en el llibre surten 178 fotos. És una selecció. Imagina totes les que s'han quedat. No, home, moltes ja hi són a la vitrina, però... No, però és el que és. No, a més, aquesta proporció de 10 a 1 ja és el que toca per ser una... Per, no? Mm. A més, teníem clar que una cosa que ens va dir l'editor a la primera reunió que vam tenir amb ell era: procureu, sobretot, no repetiu-vos. Ah. Te'n recordes? Ah. I clar, i això fa que hagis de mirar d'una altra manera, també. Jo t'ho vull passar molt bé. Això sí. Home, és una alegria. Jo, cada foto que he rebut, ja podia ser l'hora que fos, jo la rebia al meu correu electrònic, i cada foto era una confirmació de que anàvem pel bon camí, no? De que valia la pena tot allò que estàvem fent. I si a sobre ajudem a la Fundació Pasqual Maragall Alzheimer Internacional, doncs a més ho converteix en algú útil. I a més sembla que sortirem en el llibre dels rècords, no? Ah, sí? Del llibre de què? Del rècords, perquè és l'únic llibre que s'ha fet. Amb mòbil. Amb fotos de mòbil. Ah. No, potser l'únic no, però dels primers segur que sí. Sí. Perquè ara els llibres de fotografia, el que busquen és la definició, la qualitat de la foto. Però aquí no, buscar una altra cosa diferent. Saldrà el llibre del rècords. Del Guinness. Jo seguiré portant-li fotos al seu despatx i no deixaré mai d'animar-lo a que segueixi fent fotos. Perquè en el meu cas particular va ser tota una revelació, no?, el descobrir la fotografia, i espero haver-li posat una mica el cuquet, ni que sigui. No, però és que si no hagués sigut... És un cuc. Un cuc gros, eh? No, el cuc ja el tenia jo, diguéssim. Sí. Però, o sigui, era un cuc que no s'hagués podrit si no hagués estat tu... Bueno, és una, jo diria que és més una mania i un vici. Però... No, una actitud... Sí, però no és un perfeccionament, sempre és... No... No, home, però ara poses més cura a l'hora de mirar. I a l'hora de fer una foto, també ja veus coses que funcionen millor que d'altres. Encara que no, tu mateix no te n'adonis. Sí. Clar, perquè tot això va sumant. S'ha convertit en un vici, ja, pràcticament. No? M'estimo més aquest que... Que altre. De fumar. De fumar. Bueno.